Bé, són uns resultats històrics. Més enllà de la tendència que hi havia, el que ens hem trobat és que hem augmentat, 40, em sembla que 47% els vots que teníem, i estem extremament feliços perquè és un resultat que va més enllà del que podia esperar Esquerra des de fa molts anys. Això una cosa, i també tenir una representació de quatre regidors, que també és històric. Per tant, hem sumat tota una situació que, venint d'on venim i de tot el que hem viscut durant els últims temps, estem extremament feliços. I jo el que haig d'aprofitar és per felicitar el gran equip que hem muntat en aquest últim any, que ha sobrepassat i ha superat qualsevol situació adversa que ens podíem imaginar. I ara la segona, que és la complicada. I ara a Molins de Rei, què passa? A Molins de Rei s'ha muntat un escenari extremament complex, un escenari on hem de pensar, hem de treballar molt, però no només Esquerra Republicana, sinó tots. Esquerra Republicana té un missatge clar, que ja ho hem dit moltes vegades, el nostre programa, el referent comarcal, el jovent, la justícia social, la sostenibilitat i la verdor que li falta a la vila. Però a més tenim un missatge ben clar, que és la República Catalana, i amb aquesta República Catalana també hem de treballar. I l'escenari dona molt de què parlar avui en dia políticament. Per tant, hem de treballar, ens hem de seure amb tothom, hem de parlar, hem de dialogar, i això és el que farem, ni més ni menys.